Senyores i senyors, estan a punt de presenciar el drama amb menys d'un acte per un demà millor, de Pere Calders. L'escena representa a l'esquerra una posta de sol, a la dreta un cap de setmana. En alçar-se el teló, l'únic personatge de l'obra, jove, de bona presència, s'avança amb el propòsit de recitar un estremidor monòleg de protesta. Però es desploma el teló a causa d'una avaria mecànica i l'esclafa. Llestos. Fi. Final de l'obra. Esperem que hagin gaudit d'aquest fantàstic drama amb menys d'un acte. Gràcies per la seva presència.